Bé, abans d'iniciar la segona part del concert, anem a fer un acte de reconeixement a Javier Escribuela, que és, sabeu que ha sigut el president sortint dins d'aquest any, després de 18 anys ser president de l'entitat, i per a fer aquest acte de reconeixement demanaria a l'escenari la presència del mateix Javier Escribuela, de l'alcalde de la ciutat, Adán Tomás, d'Octavi Ruiz i de Manel Zaera, per favor, podeu... Gràcies. Inicialment farem uns parlaments que els farà l'alcalde i el president actual de l'entitat i després farem entrega d'un reconeixement. Així és que... Alcalde? Bé, moltes gràcies. Primer que res, bones festes a tots i totes. Moltes gràcies als músics per un any més fer-nos el dia de les festes de música. Javier, jo seré molt breu i jo crec que aquí qui farà el reconeixement més gran és evidentment l'entitat, però jo crec que també com a representant de la ciutat hem de dir alguna cosa, no? Perquè en aquests 18 anys has estat al capdavant de la Lira, una societat molt arrelada a la nostra ciutat, i rellegint les paraules que Octavi te va dedicar al programa d'avui, jo crec que ho ha dit tot i te defineix molt bé dels anys que he pogut compartir al teu costat, tant com a alcalde, però també com a regidor de l'Ajuntament, a vegades compartint converses. També hi ha una part que crec que és molt important i sobretot a l'hora de tirar endavant entitats sense ànim de protagonisme, sinó que tirant al centre el que és el futur de l'entitat, i en aquest cas de la Lira, és que també és una persona que defuig els protagonismes, has defugit protagonismes, sinó que has ficat sempre al centre de la teua voluntat i sobretot de cap on teníeu que treballar, has ficat el que són els interessos de la Lira. I ficant els interessos de la Lira també has ficat els interessos de la ciutat del capdavant, i per tant des de l'Ajuntament te volem també fer un especial agraïment de tots aquests anys. Ahir fèiem la presentació de les pubilles i l'havia en 73 i jo parlava de la salut que tenen les entitats de la nostra ciutat, i les entitats tenen salut també per la gent que al final no s'ha de tirar endavant. Tu saps, si no ho dius ara, el complicat que és a vegades poder trobar gent que pugui treballar. Hi ha una junta nova, ara que li desitjo evidentment tots els encerts també pel bé de la Lira i de la ciutat, però s'han de fer els reconeixements que li feu avui a Javier, o que li fem avui a Javier, precisament també per ficar en relleu això, que les entitats de la nostra ciutat tenen salut i estan... Jo crec que són un referent a nivell del país gràcies a gent com tu, a gent que has tirat, a gent que ho ha donat tot, i jo crec que també toca fer un agraïment a la gent que està al voltant. És evident que la Junta, que l'ha acompanyat, també ha treballat, però jo també és molt important que l'àmbit familiar rebi un reconeixement, perquè realment la família al costat és quan millor també pots dedicar hores a treballar per allò que et motiva, que en el teu cas ha sigut la Lira i la música. Moltíssimes gràcies també. De la Junta, volem fer aquest reconeixement. De fet, és el primer acord que vam prendre la primera reunió de Junta, va ser fer un reconeixement a un president que ha estat 18 anys, que és molt de temps, que si fem un repàs al que s'ha aconseguit en aquests anys són moltes coses. La vida, podem tots pensar en Altea, podem pensar en tots els discos que s'han gravat, podem pensar en que tenim un conservatori que no teníem. Tot això són fites molt importants que s'han aconseguit el treball de molta gent, però en un lideratge que és la Javier, que és una persona molt discreta i molt humil, però que crec que és just fer-li un reconeixement com el que li fem avui. I bé, després destacar-lo, ja destacar Octavi, el seu escrit, una persona molt positiva que qualsevol cosa que se li proposa la tira avant, i no anem sobrats de persones així,
a la societat i és important reconèixer. Gràcies. Bueno, gràcies per les paraules, no sé si te les mereixo, no? Però el que sí que tinc clar és que sense l'ajut de tots els membres de Junta que hem tingut, és sigut impossible, no?, fer això. Estos últims anys han sigut una mica també carregats de feina perquè hem tingut el centenari. També volia nombrar des d'aquí una persona que ha estat molt bossa meu i és Cisco Solà. Que quan sempre heu feina sempre han estat damunt molta gent al costat nostre. És a dir, s'han muntat comissions, comissions del centenari, comissions de la Fonda del Músic, gent que no era de Junta però que eren socios i que estimaven la societat i han vingut a ajudar-nos. No? Sempre s'han muntat moltes comissions i sempre han estat ajudant-nos a tot. És a dir, no he estat aquests 18 anys tot sol, la feina no l'he fet jo. El que passa és que hem tingut gent molt, molt bona, gent de la Junta molt bona i sobretot, també Ruiz, que ens ha ajudat a tots a marcar-nos el pas que necessitàvem, perquè, com sabeu, també fa més anys que jo que està aquí a la societat, ve d'una família de la Lira i és una persona que ens ha dit que la Lira és així, ha de ser així i va per un camí i hem sigut el camí que ens ha traçat una mica ell, no? I en algun mes, digues. Això és un diploma que posa Societat Musical de la Lira en Postina. La societat té l'honor de distingir amb l'insígnia d'or en Javier Esquerra de la Porres en reconeixement als seus 18 anys com a president de l'entitat. Amb vostre 18 agost del 2020. Bueno, este regal li faig Dolors i jo, i de part dels músics, li fem entrega lliurement a Javier i hem ficat la clau de sol i el pentagrama i on hi ha la música que diu Som de la Lira en Postina. Javier Esquerra, president de la Societat Musical Lira en Postina 2000-2018, durant anys fent realitat il·lusions i projectes. Gràcies, Octavi Ruiz, amb vostre. Yeah.